resulta que ha sortit escollida l'única persona que nosaltres no podem donar suport. Que fins l'any passat era membre de l'equip de govern sobre el qual haurà d'ajudar la ciutadania aquelles queixes que rebin respecte a l'administració que ens governa, i després, per altra banda, perquè nosaltres l'hem patit a les xarxes socials i entenem que no és el talent d'una persona que ha d'ocupar la responsabilitat del síndic. I si em permeten, llegirem algunes captures de les xarxes socials d'intervencions que ens ha fet ell. En primer lloc, unes quantes envers el meu grup o la meva persona directament o els meus companys. Em va dir una vegada: Bàrbara Lligades, els ciutadans de Viladecans t'aguantem i et patim a tu. Deia, hay personas que son malas personas en el Ayuntamiento de Viladecans. Ha entrado de concejal una de esas personas. Després això anava lligat: prometer la Constitución por imperativo legal es una fórmula válida y legal, pero que deja de ser una contradicció. Que no deja de ser, és que a vegades es cursa tant que costa una mica d'entendre la redacció. Un dia el meu company també li va dir, llegint algun dels teus tuits i retuits, que són un insult a la intel·ligència, segurament no a la meva, soc poqueta cosa. Una altra vegada a mi, jo havia fet un comentari carinyós sobre la meva filla, a la que a vegades li dic baldufa, i no sé a sant de què va dir: la baldufa és una joguina que dona voltes, o no saps on va a parar. Curiós. Després Esquerra també ens va dir una vegada: no sé quién está más cerca del franquismo, si vosotros con un pensamiento único o el PP. Tenint en compte que tenim l'únic president democràtic escollit afusellat, sobre el qual no s'ha demanat encara disculpes, doncs és una mica fort que se'ns vinculi així. Però el que és més greu de tot són faltes de respecte a la ciutadania directament. Comentaris com: ¿cómo os ponéis cuando os llevan la contraria? El tranquimacín dice que va muy bien. A un directament li diu gilipollas. Després a una altra ciutadana li diu: leo en tu perfil que vives en Barcelona, si es así, no sé qué haces opinando de un edificio de Viladecans, y si no es así, cambia tu perfil y di que vives en Viladecans o te da vergüenza decir que vives en Viladecans, con lo cual tu opinión deja mucho que desear. Un altre comentari, gilipollas. Núria, a ti en concreto gilipollas, te daria amb aquesta paraula. Andrés, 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 leer no es malo, va bien para ampliar conocimientos y abrir la mente. A un altre ciutadà: ¿sabéis cuál es vuestro problema, pretorianos? Tenéis un sentimiento de inferioridad que lo remediáis en las redes sociales. Vete a la mierda, impresentable. Y lo repito, iros a la mierda. A un altre li diu: tú sí que t'automediques i sin supervisió mèdica fes tu mirar. Tu tomes al·lucinògenos, li diu un altre. I per acabar, una piulada que considerem bastant greu, perquè creiem que el síndic ha de tenir una sensibilitat especial. Va dir: Olot és un poble de Catalunya amb un cas d'un nen amb distèria. Anel cap a la independència, serem Dinamarca, sense comentaris. Vincular la malaltia d'una criatura que no va acabar precisament bé amb el tema de la independència em sembla d'una frivolitat i una falta de respecte absoluta.